Què tal com anem? El sol i la calma d'aquestes últimes hores, com podem veure, per exemple, en aquestes imatges del riu Ter al seu pas per Manlleu, a Osona, doncs té les hores comptades, perquè de cara a aquest dimecres el temps canviarà radicalment. Ens arriba un embussament d'aire fred i també vents marítims impulsats per una borrasca atlàntica i tot plegat farà que hi hagi molta nuvolositat, un ambient clarament més fred, precipitacions a qualsevol punt del país i una nova nevada al Pirineu. I els pròxims dies el temps no farà net del tot. De moment, com diem, aquest dimecres, ja la nit, matinada, la nuvolositat anirà més i poden caure els primers xàfecs al litoral, prelitoral, nord-est, Pirineu, prepirineu, però serà durant el matí quan les precipitacions guanyaran terreny i poden caure, com diem, a pràcticament qualsevol punt al llarg del dia. Això sí, les més escasses, fins i tot alguns punts inexistents al llarg del dia, seria cap a la zona de la Costa Brava, àrees properes, i en canvi les més persistents, continuades i més abundants es concentrarien cap a l'àrea dels ports i sobretot a la cara sud del Pirineu i Prepirineu de Lleida, amb unes acumulacions que al llarg del dia poden apropar-se als 50 litres per metre quadrat de forma puntual. Però com diem, a la resta del territori, precipitacions més aviat poc importants, pot ploure aquí i allà, també de cara a la tarda, per tant, precipitacions pràcticament, com diem, qualsevol comarca, més escasses de nou cap a l'àrea nord-est, també plourà a Castelló, àrees properes, nord de València, algun ruixat matinal tan sols a l'àrea també de les Balears, i aquestes precipitacions que seran continuades a la cara sud del Pirineu i Prepirineu amb una cota de neu d'uns 1.300, 1.400 o 1.500 metres a tot estirar, però en moment de xàfec es pot ubicar la cota als 1.200 metres. Per tant, nova nevada al llarg del dimecres a tot el Pirineu, insistim, cara sud majoritàriament, i es poden superar els 10 centímetres de neu nova, però al Pirineu de Lleida es podrien assolir localment els 30 centímetres de neu nova. Déu-n'hi-do, ja veieu les temperatures cap avall clarament, ambient clarament més fred, haurem de recuperar jaquetes de cop i volta i també els paraigües, i aquest vent de xaloc llevant que bufarà al llarg del dia en situació marítima alterada. Per tant, dia mogut, canvi radical de temps aquest dimecres. De cara als pròxims dies, pel que fa als mapes més tècnics, ja podem veure pel que fa a les precipitacions, aquest dimecres que pot ploure a qualsevol punt, tan sols es salvaran zones de les Balears, també de la meitat sud del país valencià, dia gris, plujós, aquí i allà les precipitacions, a partir segurament de la tarda, vespre, tot plegat ja anirà clarament a la baixa, i el dijous, molta incertesa, la veritat, perquè tot dependrà de la posició final de l'embussament d'aire fred, de la borrasca atlàntica. Amb els mapes actuals, sembla que dijous quedarien alguns ruixats a la meitat oest del país, divendres també quedaria inestabilitat en aquesta àrea, temps i cel canviant en general, poc definit tot plegat, ho haurem d'anar confirmant amb molta atenció, i potser de cara a dissabte les precipitacions s'animin novament al Pirineu, Prepirineu, zones properes, no a tot arreu, per tant, però insistim, tot plegat s'ha d'anar seguint amb atenció i anar confirmant amb aquests vents que bufaran majoritàriament de mar cap a terra, de xaloc llevant, amb el pas dels dies llevant gregal. Per tant, vents marítims, canviem aquest patró de vents i, evidentment, més fresca en general. Ja podem veure aquestes temperatures que cauen en picat de cara al dimecres. Estem parlant de moltes màximes tan sols de 10 a 15 graus, clarament més baixes a muntanya, i recordem que venim de màximes de més de 25 graus el dilluns. Per tant, un canvi important perquè fa a la temperatura, compte amb els refredats, ens haurem d'abrigar de nou aquest dimecres, i els pròxims dies els termòmetres, a poc s'aniran recuperant. Per tant, majoritàriament tornarem a superar els 15 graus, entre 15 i 20 graus, sobretot a partir del divendres. Però, com diem, pendents aquest dimecres de les pluges, de la neu i d'aquesta clara refrescada que tindrem. Un canvi radical, insistim. Acabem, com sempre, amb un parell de les imatges que ens heu fet arribar. Que vagi bé!